Una Ariadna guapa. molt bé, bonica, no pensis. Doncs ara sí que estem connectant amb Ariadna Chillí, la nostra col·laboradora. Hola, què tal, Ariadna? Hola, hola, Laura, què tal? Molt bé. Molt bé. Molt contenta de sentir-te. Igualment, estic aquí. Molt bé, doncs com està anant el dissabte, Ariadna? Doncs mira, una mica de boli per tot el màster que estic fent ara mateix, però bé. Molt bé. Doncs ara just estava posant el teaser d'Austràlia, d'Israel Solà. Sí, escolta la música, escolta sí. La música. Aquesta música tan bonica, eh? Sí. I doncs, bueno, doncs, tu l'has pogut veure per segona vegada ja. Per segona vegada. Uh-huh. Jo sí, tinc ganes de tornar-la a veure també, Ariadna. Sí, sí. La primera vegada la vaig veure a la sala Fleischer i ara per poc la vaig veure a l'Espai Texas, que va ser també el primer cop que vaig poder veure la sala, l'Anna Macancet, i bueno, si repeteixo és perquè em va agradar moltíssim. Uh-huh. I serà fins al 28 de gener, serà a l'Espai Texas, que també ens agrada molt, que l'Espai Texas el que fa és també, ara des de que ha iniciat fa molt poquet, no? Aquest espai sí. Tan bonic a l'Eixample de Barcelona, l'Eixample Gràcia, agafar aquestes obres i donar-los encara doncs, aquesta oportunitat meravellosa de poder estar durant un temps i no curt, no? Sí, sí. Em sembla una proposta meravellosa, sempre... És una gran notícia que a Barcelona s'obri un espai teatral i me n'alegro que hagin reprogramat, en aquest cas, a Austràlia. Sembla un gran encert. Sí, sí, és l'òpera prima d'Israel Solà, que és el director de La Calòrica, que tothom el coneix per La Calòrica, no? I de veritat és que ja n'esperava, no?, que com a dramaturg segur que no, ens anava a sorprendre gratament, no?, aquest gran home de teatre. I després unes dones meravelloses que encarnen les tres germanes, no?, aquestes tres grans actrius. Em sembla que el personatge que fan cadascuna d'elles és... Bé, tant l'Esther Cor, que ja l'havia vist anteriorment, en altres personatges... O sigui, crec que cadascuna d'elles encarnava molt bé el seu personatge i cadascuna tenia una personalitat que anava, crec que el càsting que estava molt ben fet, perquè anava bastant amb la personalitat i la manera de ser d'elles. I podies veure tres realitats diferents, però que alhora es complementaven molt bé. I a més, el marit, el que fa del marit de la Carme Poll, el Brian... Lane, crec que es diu, no sé pronunciar-ho, però... Sí, és un cognom com gaèlic, sí. Sí, sí, sí. I estan genial, genial, tots quatre. Genial, genial, la veritat. Sí, sí. A més, australià, em sembla que és el Brian. Crec que sí. Exacte, deu ser australià irlandès o així, sí, sí. La veritat, molt bé, anem a recordar això, que és l'Esther Cor, la Meritxell Huertas i la Carme Poll. Tres grandíssimes actrius que són tres, també, doncs, tres germanes amb unes personalitats molt diferents, que s'estimen molt, no? I que, no, tu no has pensat, Ariadna, que és el viatge ideal per fer les germanes, potser? El viatge ideal per fer, sí. A Austràlia, vols dir? Sí, o sigui, no el viatge ideal al lloc, sinó quan hi ha problemes entre les germanes, no? Fer un viatge així, no? Per poder entendre's, no? Encara que sorgeixin problemàtiques allà, no? Però és com... Jo penso que és bonic, no? Que la idea és molt maca, no? Sí. Mira, no m'havia plantejat tant aquesta idea del viatge com a germanes, sinó com el viatge que feien elles també a nivell personal, exacte, amb aquest viatge que elles igualment fan a Austràlia, però el viatge personal de cadascuna d'elles, però clar, no m'ho havia plantejat a nivell de quan tens un problema amb la família, un viatge a Austràlia et sembla com surrealista, però que alhora és metafòric, no? De dir que se'n van literal a Austràlia. Exacte. Fan un viatge llarguíssim, cadascuna d'elles a nivell personal i a nivell de grup, perquè clar, bueno, es planteja molt a aquesta cosa que les dones, sobretot les dones, tenim, no?, de ser mare. I l'elecció de ser-ho i de poder ser. O sigui, es barreja com el voler i el poder. Sí. I que potser tu no... M'ho invento, dic. Jo ara mateix no vull ser mare, però m'agradaria poder ser-ho.
M'agradaria poder tenir aquesta oportunitat. M'agradaria que més endavant, si ara no ho vull ser o no ho puc ser per nivells, per exemple, econòmics, m'agradaria que en un futur aquesta decisió no se'm vegés condicionada per no poder, perquè és no poder, perquè és molt més... Clar, s'obren com tot unes realitats i també la pressió social, no? De, ostres, en el cas del personatge de l'Ester, ja tens una edat per ser-ho, el personatge de la Carme, és, clar. Sí, exacte. No, les dones, no? I tot el ventall de possibilitats i no possibilitats, perquè això també parla molt Àngela Palacios a Salve Regina, no? Tot el ventall de coses que se'ns obren i que no és tan fàcil, que ens suposa molt difícil, tot molt car, de sí. Tema de bueno, donar òvuls, la congelació, no sé què, després la fecundació in vitro, totes aquestes coses que sembla que tenim moltes possibilitats i, en canvi, moltes vegades ens tanquen portes a partir de certes edats, ja, pam, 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 pam. I és com que tenim el rellotge biològic que s'ha d'adequar a tot això i és molt complex tot, no? Clar, perquè el rellotge biològic s'ha d'adequar, però és que el rellotge econòmic de l'actualitat és un altre. Perquè, exacte. Perquè, clar, potser en el moment que ho pot ser a nivell de biològic no és el mateix a nivell econòmic i per això no, en aquell moment no pots fer-ho, però a la que et decideixes voler-ho ser potser és tard a nivell biològic i això és, vaja, com... I que a nivell biològic és tard perquè realment és curt el plaç que una dona té als òvuls, o sigui, tenen com una edat, no? I aquesta edat em sembla que a partir dels 30, no, ara no sé si ho dic bé, però comença com a la caure. Sí, crec que és a partir dels 30, o sigui, entre els 30 i 40 passen diverses etapes, no? I a partir dels 30 ja comença la cosa allà, i després 35, per exemple, no sé exactament, no? Això un ginecòleg, ginecòloga, experts en el tema de fertilitat, ens ho diríem millor, però sí que és així, no? Que és una miqueta, o biòlegs, experts en fertilitat, no? I també després els factors d'estrès i tot això són importantíssims. Tant a nosaltres, amb els humans, com en els animals, no? Per exemple, els linxos, no? Que no han pogut reproduir-se moltes vegades per l'estrès que passen, no? Doncs això no ho sabia. Sí, no sí, sabia sí. Que a nivell també animal passava. Sí, els afecta moltíssim l'estrès. I l'estrès no només els hi passa a la ciutat, no? Els hi pot passar a molts llocs de natura, també. Sí, ens assemblem molt, és que som animals, d'alguna manera. Sí, tant. Doncs jo veient l'obra se'm van plantejar totes aquestes qüestions, no? que ja venien potser una mica donades perquè havia estat escoltant-ho molt i va ser veure l'obra i pensar, clar. Uh-huh. Exacte. Voler i poder. I després una gran reflexió sobre els vincles, no? De família, de que els vincles de sang o els vincles que tens amb les amistats, no? Que no et sents moltes vegades, ens sentim com més germanes de les nostres amigues, per dir, o d'un amic que tenim com un germà, no? Que, sí. que amb la mateixa família en si, no? També, uh-huh. també, sí, completament. Bé, és el que sempre diuen, no? Que és una mica utòpic, però els amics és la família que tu tries. Uh-huh. I d'alguna manera, doncs... Sempre he pensat que els vincles amb les amistats són igual d'importants que els vincles familiars i hi ha vincles d'amistat que són família, que és realment el que tu has dit, sí. A mi hi ha un personatge que doncs, m'agrada moltíssim, si puc dir, que és el que interpreta la Meritxell Huertas. Ai, sí, em sembla meravellosa. És fantàstica. A més, el que està molt bé és també que com el Brian, el personatge del Brian, va parlant en anglès, sí. Si tu no saps anglès, no passa absolutament res perquè amb la Meritxell vas empatitzant perquè el personatge de la Meritxell representa que no sap res d'anglès. Exacte. I és boníssim, és que bueno, està de premi. Per mi fa una classe magistral de comèdia, de simplicitat, que és molt difícil d'aconseguir a l'escenari, però sí.
però vaja, que connecta amb el públic des de la primera paraula que diu i té el públic a la butxaca per tota l'obra i després de l'obra encara sents que ens té encara la butxaca. Em sembla meravellós, una obra magistral de com interactua amb el públic, la veritat. Sí, també fa una direcció d'actrius fantàstica, perquè Israel Solà, lògicament, és un gran director i amb aquestes actrius doncs, és un regal dels déus, no? Però igualment la seva gestió com a director doncs, fa també que tot sigui encara més fàcil. Esther Cort és una actriu que jo conec força per Parking Shakespeare, sí. i que m'agrada moltíssim sempre tot el que fa, i com sempre m'agrada molt aquesta interpretació tan naturalista, a mi aquestes interpretacions tan a tocar, no? De pell, que són tan properes, m'arriben molt, i a més és una història que aporta l'actriu com a persona també, ella aporta, no?, en aquesta història. I llavors, clar, suposo que no sé si ho has parlat amb l'Esther, però sí que notes, no?, que hi ha molt d'ella, no?, allà. Sí, bueno, una de les coses que més m'agrada de l'Esther com a actriu és aquesta cosa que agafa el text i se'l fa seu. Sí. Però amb una naturalitat i una manera de dir el text que està molt ben dit, que controla molt bé el tempo els tempos del text amb el que s'enfronta, per exemple, quan estàvem fent també el Parking Shakespeare, el dominava meravellosament, i amb el domini del text ve i va i fa el que li rota i es guanya també el públic. I sí, sé que aquest text, aquesta obra d'Austràlia és autoficció d'una vivència de l'Esther Cort i de les seves germanes. No sé si fins a quin punt puc explicar res més, no sé si és públic o no és públic, però vaja, a priori que els oients sàpiguen que parteix d'una experiència i és una obra d'autoficció, però on tothom es pot sentir reflexat d'alguna manera. I tant que sí, molt, molt, a més. Bueno, i ara ens anem a la Carme Poll, que per mi la Carme Poll és la Carni Cox catalana, perquè s'assembla molt a la Carni Cox de Friends. Sí, ostres, sí, és veritat. Sí, sí. Ostres, sí, totalment. I a més fa un personatge bastant com el de Friends, eh? Sí, sí, sí. A l'obra. La Mònica. La racional del caos en els tres. La Mònica, sí, sí. La Mònica, sí, sí. I la veritat que també és fantàstica, perquè és això, és que són interpretacions molt, que arriben molt, molt a l'espectador, no? I, sí. I tant, bueno, tant la Carme com el Brian, no?, en aquest sentit, que són que encarnen la parella, te'ls creus totalment com a parella, no? Els veus allà i doncs estan fantàstics, no?, també. Crec que una de les virtuts de l'Israel és que agafa una obra que pot ser dramàtica, però li dona el seu toc com de... No diria melodramàtic, però sí que barreja, li aporta aquesta frescura, aquesta comicitat al drama, que fa que sigui un drama, però que t'entri amb molta lleugeresa i que en moment rius i et pixes de riure, sobretot amb la Meritxell, i alhora després hi ha moments molt delicats, molt íntims, de connexió absoluta amb els personatges, i el que tu deies, són tan humanes, són tan reals, les tens tan a prop, que qualsevol espectador es pot identificar en qualsevol moment, tant amb l'Esther, com amb la Meritxell, com amb el Brian, com amb la Carme, i crec que aquí és on trau el virtuosisme d'aquesta obra, a part de les interpretacions de tots ells i totes elles, i d'Israel, per suposat, també. I tant, sí, sí. Sí, superbé, sí. Molt bé, doncs, bueno, esperem que el públic vagi a veure-la, perquè, a més, recordo... La recomanem moltíssim, i jo, si puc, la torno a veure el 21 de desembre, perquè hi ha un col·loqui, una conversa postfunció, amb Júlia Bertran. Ah. Molt interessant, sí. Sí, sí. Dijous 21 de desembre,
ben aviadet. I bueno, doncs recordem això, que durant les festes de Nadal estaran presents i que podreu veure'ls, no exactament el dia 25, no, però el dia 26, per exemple, hi ha funció. I després també, cap a finals d'any també, i després de l'any nou, i teniu tot el mes de gener també per veure'ls. Però que aneu a veure-les, que potser voleu repetir com nosaltres. Totalment, sí, sí. Sí, sí. A més, recomanat anar amb mares, pares, potser amb els infants no, però amb mares, pares, avis, àvies... Sí. Totalment. Germanes, sobretot. Germanes, sobretot. Germanes, sobretot, germans. Sí, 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 i tant. I doncs, sí, sí, la meva germana ja sé en quin personatge m'identificaria. Sí? Sembla amb, amb el de la Meritxell Huertas. Sí? Saboríssim. Jo no sé, veus, m'hauria de plantejar, no ho sé, no sé amb quin m'identificaria. Jo segur que la meva germana sí. Amb la germana sé amb quin m'identificaria, la veritat. Bueno, el de tenir germanes és... Clar. Però bueno, sí, no. No, doncs anar a veure amb les amigues també, que és molt interessant. Sí, suposo que vas anar amb les amigues, no? Jo vaig anar amb les amigues, sí, sí. Vaig anar amb les amigues. Molt i vam riure moltíssim. Vaig anar amb la Júlia Genís, que està fent ara mateix l'Alegria que passa, al poliorama, i ens vam espixurrar. Les dues vegades, vaig anar amb ella, vam tornar a repetir. Molt bé. I ens vam passar, bueno, és que una obra d'art. Fantàstic, sí, sí. Jo quan vaig anar a la Flyhard, a la sortida em vaig trobar l'Israel i vaig poder parlar amb ell una miqueta i la veritat, fantàstic, sempre parlar amb ell. Sí, l'Israel també és molt guai, és molt proper. Sí, molt, molt, molt. I la veritat que molt, molt bé, sí. Sí, tinc pendent, m'agradaria molt visitar la Calòrica al local que tenen d'assaig, que el tenen a l'Hospitalet, em sembla, que si no s'han canviat encara està a l'Hospitalet. I doncs em fa il·lusió anar a veure un dia els de la Calòrica, a veure com treballen, perquè és que sempre em fascina tot el que fan, no? I, doncs... Sí, totalment d'acord. Sí, doncs bueno, ara, si vols, abans de marxar, Ariadna, si em vols comentar alguna cosa de menjar i gaudir de cuina. De menjar i gaudir de cuina, doncs mira, tenia preparada per una de les sessions que havíem de fer un menjar típic de les Terres de l'Ebre. Molt bé, que és el mitja blanc. Ai, no sé si et sona. M'encanta, més aviat. Sí? Sí. Doncs és un menjar típic que sobretot es feia a la postguerra i que és similar com de gust, per als que els oients que no ho sàpiguen, com una mica l'arroz con leche, però no acaba de ser ben bé el mateix. La diferència que tenim a les Terres de l'Ebre, perquè em sembla que hi ha altres llocs del territori on també es fa el mitjà blanc, per exemple, crec que al nord de Tarragona, per exemple, bueno, Reus, Tarragona, crec que ho fan amb amella. Mm-hmm. I nosaltres ho fem amb farina d'arròs, i ells ho fan amb farina d'amella. Molt bé. Llavors seria apte per celíacs? Clar, sí. Crec que no. No? Ah, vale, perquè la farina d'arròs el que té és que sí que és apte per celíacs, sí? Totalment. Doncs, a veure, vaig a dir els ingredients. I a veure si... Bueno, clar, els ingredients serien 1 litre de llet, 5 grams de sucre, 8 grams de farina d'arròs, una llima i un tros de canella. Doncs sí, de moment tots els que m'has dit són aptes per celíacs. Sí, sí. Pensava, dic, no, a veure si la farina d'arròs no ho sabia del cert. Però totalment, sí. És de les farines que són més aptes per la gent celíaca. Sí, doncs sí. Llavors és apte per celíacs. Uh-huh. I com es prepara tot? Mira, doncs posaríem la llet a calentar i llavors quan posem la llet a calentar retiraríem la pell de la llimona i després les guardaríem. Bueno, afegiríem la canilla, també, o sigui, posaríem la llet a calentar i després trauríem la pell de la llimona i la canilla. O sigui, quan la llet ha fet tot el xup-xup, quedaria amb aquest regustet. I quan hem deixat que infusioni i la llet... espera, que l'estic llegint. A veure, posa
perquè aquest recepte vaig veure de Les Modes, que és una estrella Michelin que tenim al poble. Sí, a I et deia... Ulldecona. Sí, a Ulldecona, i diu, posem la llet a calentar. I diu, afegim la pell de la llimona, de la llima i de la canella a la llet que tenim bullint. I deixem que infusionen la farina i la llet a banda. Diu, quan arrenquem a bullir, deixem que reposi uns minuts. I quan acaba d'infusionar, sí, o sigui, deixen que reposi una mica la llet bullint perquè així agafa les aromes de la llima i de la canella. Exacte. I llavors, una vegada ja hem fet aquesta infusió, aquesta infusió, infusionació, no sé com es diu. Sí, és la que és infusionació. Deixem el foc. Llavors hi afegim el sucre, li afegim la farina a la llet i ho barregem abans de tornar a incorporar-ho tot. Tornar a posar el foc i anem remenant fins que torni a bullir i fins que allò quedi una mica com una pasta. I sobretot en aquest punt és molt important que anem amb compte per, i que no deixem de remenar, perquè si no es pot apagar. I ja quan veiem que això comença a espessir, anem remenant més i quan torni a arrencar a bullir, parem el foc i ja ho tindríem. O sigui, ho he explicat bastant malament, però us passaré la recepta. Sí. I així la podem penjar, ho veuen els oients a les xarxes, perquè ho estava llegint i estava intentant traduir-ho a la meva lletra esquemàtica que tinc. I us passaré la recepta, ara li passo de l'obra perquè ho pugueu veure. I pugueu veure el xef, el Gironi Castell, fent-ho en directe i seguint la recepta. Molt bé, molt bé. Aquesta recepta és una recepta que fan molt també al restaurant. I que és una recepta que va treure de la seva àvia. I durant la pandèmia es va agradar fent aquesta recepta perquè poguessin veure les persones que el poguessin veure. Podíem fer aquesta recepta. Oh. Així que és molt interessant poder-ho anar seguint. Jo la vaig veure d'allà i, tot i que ho he explicat molt malament perquè no en tenia la lletra, ja veureu que és molt fàcil de fer. Bueno, no pas, faltaria més. El principal avui era parlar d'Austràlia i anem a recordar que la Ariadna Chillida, que ja és una dona de teatre, a més és la nostra col·laboradora que ha començat aquest estiu a col·laborar amb nosaltres i doncs portarem la secció Menjar i Gaudir, però també anirem parlant de teatre, de cinema, de moltes coses i també de literatura, no? Bon dia també de català, de llengua catalana, no? Ui, vale, sí. Espero explicar-me millor que amb la recepta perquè... Però vaja, sí. T'has explicat molt bé, faltaria més. És un superplaer que estiguis aquí amb nosaltres compartint-nos això. I la veritat que tenim moltes ganes de veure la recepta, eh? Sí, ara us la passo perquè sí. El vídeo es veu molt clar. Que bé. Sí. Doncs tinc moltes ganes, a més, de preparar-ho. I jo ho prepararé, a més, Ariadna, faré una versió per intolerància a la lactosa, que jo sóc intolerant a la lactosa i no puc prendre llet. I el que faré és preparar-ho amb llet sense lactosa. Faré una recepta, igual que aquesta, però amb llet sense lactosa, per una banda, i per una altra la prepararé amb llet d'ametlla. A veure què tal, o amb llet d'ametlla o amb llet de cibada, a veure com en surt per una banda i per l'altra. Val, a veure quin gust té, perquè clar, amb el gust de la cibada o de l'ametlla que no quedi un gust estrany amb la farina d'arròs. Jo crec que l'avena és la que combina millor a la farina d'arròs. L'avena, la cibada, clar, la cibada. Sí. Però el de la... Bueno, potser també queda bé, eh? No ho sé. Ja em diràs. Sí. És molt fàcil, és molt ràpid de fer, eh? Molt de veritat. És un plat molt ràpid de fer. I que està boníssim. Sí. I igual que quan fas l'arròs con leche. Sí, exacte. Després li pots tirar una miqueta de pols, canilla en pols per sobre. I tu pots menjar o calent o pots deixar gelar uns 10 o 15 minuts a la nevera. Oh, que bo. Depèn del que tu vulguis. I el que ens explica també el Gironi és que amb la pell de la llima que haurà infusionat i que haurà agafat tot el gust de... i totes aquestes aromes, després del que ell feia de petit, era que anava rosegant este trosset de llima i la canella, i tenia tot aquest regustet.
Jo a vegades l'he fet i està molt bo, està molt bo. També Doncs... allà es fan gelats de menjar blanc i bueno, fan totes unes versions boníssimes. Uau, doncs mira, m'estan fent entre tanta gana, Ariadna, que segurament que m'aniré ara de seguida, quan surti aquí de la ràdio, a esmorzar alguna cosa. Aquí a Sants, que hi ha molts llocs meravellosos. Molt bé. Ara us Perquè... passaré la recepta i perquè els nostres oients també la puguin preparar. Molt I ens bé. explicaran què tal. Fantàstic, sí. A més, també veig que és molt adient també per aquestes festes, perquè amb els nanos, amb els nens i les nenes també puguin les famílies no preparar aquestes receptes també. Molt, sí, molt. I tant, i tant. És una recepta molt fàcil de fer, que es pot fer fàcilment amb els nens. Si els oients es pregunten on puc aconseguir la farina d'arròs, als súpers, a qualsevol supermercat, n'hi ha. Exacte, exacte. És molt fàcil de trobar i a més és una farina que va molt bé per fer moltes coses. Sí. Sí. Com la tempura, la famosa tempura oriental. Es fan farina sí. d'arròs. Sí. Sí. Doncs moltíssimes gràcies, Ariadna. No traiem més temps. Ara ja nosaltres ja acabem el programa i sobretot que estudiïs molt i anem parlant amb tu. Val, gràcies. Ara us passaré la recepta. Molt bé, molt bon dissabte, Ariadna. Igualment. Petons. Adéu. Adéu. Ha estat un superplaer parlar amb Ariadna Chillida, la nostra col·laboradora aquí a una de Sants. Ella, doncs, amb mi, en la Clean Cultura, la Laura Clemente, deia que sempre ens entenem superbé i vam parlar un dia a fer un cafè, va sorgir la idea de col·laborar. Ella és una gran dona de teatre, ara està estudiant també un màster molt interessant i això li aportarà molt com a actriu i com a creadora, és moltíssim segur, i bueno, li desitjo que sobretot li vagi molt molt bé tots aquests estudis, que segur que sí, i aviat parlarem un altre cop amb ella. Doncs ara ja us desitgem a tots, a totes, a totis, un bon dissabte, sobretot que gaudiu molt aquest cap de setmana, ja ens acomiadem, però tindreu més notícies nostres, tindreu un podcast també ben aviat, els podcasts diversos i moltes cosetes, molt material, i a més ara el Nadal estem molt presents. Hi ha un... Dintre de poc també penjo un podcast amb uns desitjos i amb pensaments sobre les festes. Me'n recordo molt de la gent que no ho passa tan bé al Nadal. I en aquest podcast parlo d'això. I com portar millor el Nadal quan ens passen aquestes coses. Perquè jo ho he viscut, tothom ho ha viscut alguna vegada, d'alguna manera, a partir de certa edat, per coses que ens va gent o el que sigui. I també hem d'acompanyar molt aquestes persones o que es queden soles perquè han trencat la parella fa molt poc. Les parelles moltes vegades es trenquen abans de Nadal i és com, ja podien trencar-se més tard, no? Doncs... però bueno, a vegades és millor perquè depèn de com, també que es trenquin abans del Nadal i que se sentin tranquil·les. Doncs això, doncs, tot això ho parlem al podcast una miqueta i a més que faré més parts de podcast per acompanyar la gent al Nadal, perquè vale, hem de sobretot dir que l'alegria del Nadal, ben, porteu aquí les joguines, aquí hi ha una de Sants i dintre de poquet us direm més punts de recollida, les joguines, que estem parlant amb entitats per, ja tenim el Club Esportiu Mediterrani que ens ha de dir els horaris de recollida ben aviat, segurament que el Roma Café també col·laborarà amb nosaltres, però encara no segur, ara ja us acabaré de confirmar. I bueno, ara sí que ja me'n vaig, que ja arribem a les 12. Doncs fins ben aviat, oients. Laura Clemente, la Clean Cultura, sobretot que aneu preparant les festes molt bé, que estigueu molt bé i consumiu molta cultura, aneu al teatre, al cinema, aneu, llegiu molts llibres, aneu a concerts, gaudiu de la natura, passeu-vos-ho bé, sobretot, que és el que volem nosaltres, sobretot que sigueu feliços i felices, com sempre, des d'aquí, des de la Ona de Sants. Des de l'Ona Cultural, Com està el món, Tercer Districte, I Love Life, Educació Conscient, programes i podcasts meus, també, La Martinenca, Eixample News, però sobretot aquí estem ara en directe, estem acabant el directe des d'Ona de Sants i després ens podeu escoltar per Ràdio Stafrax la setmana vinent, aquests programes que heu sentit avui i ben aviat també en podcast. Fins ben aviat, oients, us estimem. Adeu. Vols saber què és la felicitat? Doncs com és que el cap...